Hi ha una gran diferència de les diades precedents al 2017 e pres. És a dir, abans del referèndum hi havia tot aquell van i tot aquell joio de bastir un país nou, doncs hi havia tot el món era content e manifestava amb joio e content d'un toco que era amant d'atènyer. Poi atengueren pas aquella toco a causa d'una forta repressió que portet els politicians o en presó o en exili. Aquí ve arribat un poc la decepció i començat la lluita per carrieros. Mas aquells politicians que eren embarrats en presó són estats graciats i sabem pas en el canvi de que sabem pas cal era el pres d'aquells gràcies, mas a l'hora d'ara que tornen a haver el poder, veient que fan plus res per la independència i hi ha força munt que és completament emmaliciat de saber batut per elles. Mai un gan, el govern de la Generalitat ha cridat, o un dels partits que són el govern de la Generalitat han cridat de boicotar la manifestació independentista, això que farà que hi hagi encara mai de munt de so que era previst. Havem passat d'un escenari de joio i de bam, amb l'il·lusió, amb l'idea, amb la força d'haver un país nou, a un estat de repressió, perquè la repressió hi és tot jur encara. Doncs aquell joio ara és tristum. Tot un, el poble és el mateix, l'idea és la mateixa, l'independentisme a Pabrico ha canviat, tot simplement aquell joio perquè pensàvem que era amant, ho havíem així, ara sembla que ho havíem perdut. És això que podem remarcar un gan, per exemple. Bé, hi ha un poc de decepció.